acabem aquest concert amb dues cançons que tocarem seguides. Una cançó lenta zíngara i una dansa tradicional centroeuropea que es diu Yosel Yosel. I bé, abans d'acabar, donar l'agraïment a la SEM per fer que aquestes bogeries siguin possibles. Jo crec que un aplaudiment per tota l'organització que ha sigut exemplar. Repetir l'agraïment a cada un dels mestres, professors que esteu aquí, dels estudiants, dels pares que acompanyeu, els fills, dels que no sou tan fills i veniu aquí, que teniu nets i també esteu aquí. A mi una de les coses que més il·lusió em fa és veure gent jove i gent gran tocant junta. Això realment és fantàstic, ens agermana a tots i li dona sentit al que és l'escola de música, que és un lloc on la gent es troba i fa música per ser feliç. Això val un aplaudiment també a tots. Acabem aquest concert de celebració, està molt bé perquè avui celebrem 25 anys de la SEM i d'aquí 3 dies jo faig 25 anys de casats, o sigui que em va de conya. Vinga!